Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Una òliba que compta estrelles, ratetes que volen i guineus que canten per fer sortir la lluna. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació i potser, així, tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em venen a veure unes granotes llefiscoses, d'altres una cria de pantera que vol ser groga com el sol. De tant en tant em ve veure una òliba que li encanta menjar formatge i, si no, unes ratetes petites que volen aprendre a volar. De tant en tant em ve veure una tortuga que amaga els seus ous sota la sorra per protegir-los dels caçadors i, si no, una guineu que no en té ni idea de cantar. I a vegades, quan és molt fosc, ve una cuca de llum que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. L'òliba que menjava formatge. Una nit molt fosca, l'òliba més entremaliada del bosc va sortir del seu forat. Tenia molta gana. Era l'hora de sopar i, buscant menjar, va trobar-se el ratolí. El ratolí, en veure aquell ocell tan afamat, es va plantar a córrer. L'òliba el perseguia per sobre dels arbres, entre les pedres, travessant el riu, per dins les coves i a través dels forats, fins que, de sobte, el ratolí havia desaparegut. Aquest ratolí sempre se m'escapa, es queixava l'òliba, enfadada, i quan va alçar el cap per tornar a casa, es va adonar que s'havia perdut. Què faré ara? Va mirar dreta i esquerra, amunt i avall, endarrere i endavant, però no veia res. Llavors va aixecar el cap. I allà, a dalt del cel, hi havia centenars d'estrelles. «Quantes estrelles!», va exclamar l'òliba. «Si les comptes totes, t'ensenyaré com tornar a casa», va dir-li una veu suau des de sota unes branques. L'òliba es va posar a comptar. 1, 2, 3, 4... Passades 2 hores, l'òliba encara no havia aconseguit comptar-les totes. «No les puc comptar ni a masses», va queixar-se. Per sota del tronc va sortir el ratolí. «Amb això les podràs comptar», va dir-li. El ratolí li va donar un trosset de formatge foradat i va explicar-li que, si comptava les estrelles que hi havia dins del forat, sabria quantes estrelles hi havia en un trosset de cel. «En aquest forat n'hi veig 9», va dir contenta l'òliba. «Doncs avui al cel hi ha 900 estrelles, perquè el cel és tan gran com 100 trossets del meu formatge», va riure el ratolí. I així va ser com l'òliba i el ratolí es van fer amics. El ratolí va acompanyar l'òliba fins a casa i ara l'òliba ja no menja ratolins, menja formatge, tot comptant les estrelles amb el seu nou amic. Fi.
I vet aquí una tortuga, vet aquí una guineu, que aquest conte ja diu adéu. I vet aquí una pantera, vet aquí un ratolí, que ja és hora d'anar a dormir.